I seguim parlant de casa nostra perquè el programa Ebrencs pel món torna amb una tercera temporada que s'estrena demà a les 10:30 de la nit. Els protagonistes del primer capítol seran ebrencs que viuen a Nova York i el seu entorn. En esta nova aventura, el periodista Dani Gutiérrez també viatjarà a Canadà, Dinamarca, Suècia, Regne Unit, Emirats Àrabs, Vietnam, Japó i Austràlia. En les primeres dues temporades, el programa ha aconseguit més de 250.000 espectadors acumulats, una xifra inèdita en l'àmbit audiovisual ebrenc, i més de 47.000 reproduccions a YouTube. Gutiérrez va explicar ahir, en este programa, aquí a l'Ebre al dia, que ja es prepara per a emprendre les aventures de la quarta temporada. Suïssa pràcticament segur, perquè és el segon país en més població ebrenca del món, després de França. Una cosa m'ha sorprès, tinc com una trentena, és infinit. Suïssa hi ha moltíssima gent, segurament Itàlia, i llavors hi ha la gran aventura que és Llatinoamèrica. És difícil perquè n'hi ha molts menys, però és un lloc que encara no hem cobert a les tres primeres temporades, jo en tinc moltes ganes. Tenim bastanta gent a Mèxic, alguns a Brasil, alguns a Xile i alguns per alguns països sols, però bueno, en Brasil, Mèxic i Xile jo crec que podrem fer 3 o 4 capítols i sí, comencem a gravar això en 3 setmanes i si tot va bé, pensem que potser de cara a la primavera podem tenir una quarta temporada.